Aquestes són algunes de les 365 imatges, una per cada dia de l'any, del projecte de fotografia documental Un dia, una foto, que té com a objectiu retratar la quotidianitat de la vida catalana durant l'any 2014. S'acaba relatant el dia a dia d'un país des de totes les vessants. La cultura, es pot veure la solidaritat, es pot veure l'ajuda social, es pot veure l'oci, és que jo crec que hi ha de tot. Al final hem aconseguit aquest mosaic molt variopint. Aquest projecte, que va sorgir de forma espontània, l'han dut a terme 31 fotoperiodistes catalans. Cadascun d'ells tenia assignat un dia del mes per captar la instantània. L'Albert, per exemple, ha fet les seves el dia 13 de cada mes. Una de les coses maques d'aquest projecte penso que ha sigut que des del moment zero hem tingut llibertat absoluta tots i totes de fer el que hem volgut. O sigui, l'única premissa era fer un retrat de Catalunya durant tot un any. Llavors he intentat ser una línia una miqueta més de temàtica social, no sempre ho he fet, però sí que he intentat que almenys la meitat de les fotos fos una miqueta amb les línies de treball que a mi m'agraden com a professional. Els autors han anat fotografiant moments rellevants del dia a dia del país des d'una perspectiva social, econòmica, cultural i política. Sempre amb una gran càrrega simbòlica s'han fotografiat des de paisatges i moments històrics fins a hospitals, escoles o mercats, com aquest de la Vila de Gràcia. Un exemple de fotografia fet aquí a Barcelona pel projecte seria aquesta, que està feta a la Vila de Gràcia, a mitjans de desembre, que és una miqueta quan començaven a haver-hi els mercats d'intercanvi de cada Nadal, no? Que tradicionalment a Barcelona és una ciutat que això ho potencia bastant, sobretot a nivell de barri. Les fotografies estan acompanyades i contextualitzades per 12 textos, un per cada mes, d'escriptors que viuen o treballen a Catalunya. L'exposició es pot visitar a l'Art Santa Mònica fins al 15 d'abril d'aquest any.